Bona tarda. Des de Taico Meteorologia us oferim una predicció meteorològica especial pels propers dies, davant de la situació meteorològica que es presenta, doncs això, especial, poc habitual, amb dues variables a tenir en compte. Primer, la neu i després el fred intens, però anem a pams. Aquí tenen, per exemple, la evolució dels mapes isobàrics, la pertorbació del golf de Cadis que penetra la Mediterrània, es barreja l'aire humit de llevant amb l'aire molt fred que ens ha penetrat anteriorment i, posteriorment, un cop s'allunya, a partir de dilluns, entrada d'una bosseta d'aire fred que farà que amb les nits serenes tinguem glaçades severes. Però anem a pams. De moment, el temps que cal per veure aquestes properes hores. De fet, ja està nevant a localitats com el Perelló, a 6 cotes de 100 metres tan sols a l'extrem sud de Catalunya. Per tant, algunes nevades en aquestes zones, poc importants, però no deixen de ser anecdòtiques i poc habituals. Ambient molt fred, no cal dir-ho. La resta no hi haurà precipitacions o molt febles. Demà, situació d'impàs. Nevarà cap a l'Aragó, nevarà cap a València, però a Catalunya poca precipitació. Cap a la tarda vespre tornarà a nevar cap a l'extrem sud de Catalunya, gairebé a totes les cotes. Ambient molt fred, no cal dir-ho. Dissabte, dia més complicat. La situació es presenta amb precipitacions que aniran avançant, poden ser de neu al principi a 0 metres, de forma local, podria nevar, per exemple, a l'àrea metropolitana de Barcelona, però a mesura que passin les hores, la cota de neu podria pujar a la costa, cap als 200, 300, 400 o fins i tot 500 metres, depenent de la intensitat del vent de llevant. Cap a l'interior sí que pot nevar a qualsevol cota, per tant, podria nevar a ciutats com Montblanc o com Lleida, per exemple. No cal dir, ambient molt fred, ventós a la costa. Diumenge la situació aniria millorant, encara alguna nevada residual i el segona variable que comentàvem. Atenció a les nits de dilluns, dimarts i dimecres. Glaçades severes. Atenció, per tant, mínimes de 5 a 10 sota 0 a moltes zones de l'interior i al voltant de 0 graus a la costa. Pendents, doncs, de la situació meteorològica des de Taico Meteorologia.